Bé, doncs farem el quart concert d'aquesta quarta edició del cicle de Músiques Invisibles, avui amb un format molt especial perquè és la primera vegada doncs, que tindrem un cantautor que no només canta o que no només recita o exposa les seves cançons, sinó que també se centra en una figura que és la de Guillem de Fach. Ell és el Marcel Pich el coneixem aquí a Molins doncs, perquè ha vingut a presentar els seus llibres de poesia, l'hem vist doncs, també amb Taverners, amb un projecte musical molt potent de les Illes, i avui doncs, ens ve a presentar aquesta figura de Guillem de Fach. Marcel, bon dia. Bon dia. Què tal, com estem? Hem arribat bé? Hem pogut fer les proves tot correcte? Sí, les proves són 5 minuts, he arribat tard perquè m'he perdut. Aquí no sé què passa molt dins, que la gent no sap on és el Molí. Hauríeu de posar cartells o... Posarem uns rètols a partir d'ara, després d'aquesta experiència teva. A veure, va, anem al tema. Qui és Guillem de Fach i per què cal recuperar la seva figura? Bé, Guillem de Fach era un negre que va acabar a Mallorca com a souvenir, no? Era un fill d'un guàrdia civil destinat a la Guinea, i aquell negret que era això, un souvenir, se va acabar convertint en un personatge de referència, podríem dir. Va ser impulsor de la nova cançó, va ser poeta, va ser cantant professional, va ser la primera persona que va cantar blues i jazz en català, i era un tio que la seva vida, més enllà d'aquesta faceta artística, bueno, la seva vida és molt interessant, no? Va tenir oficis diversos per Europa, va fer de segador, va fer de miner, va fer de guia turístic després a Mallorca també, vull dir, un personatge que més enllà d'això, de que fos cantant i poeta, que per cert com a poeta va guanyar el Carles Riba, va tenir una trajectòria vital que és de pel·lícula. És una de les grans figures de Mallorca del segle XX? Pues jo sí, indubtablement. Que passa, responent a la pregunta que em feies abans, que està poc, és poc conegut segurament, primer perquè ell va cantar un període molt curt, no? Va gravar 8 EPs entre finals dels 60 i principis dels 70, després va fer alguna aparició puntual en els 80 i ja en els 90, que va morir el 95. A part d'això, que la seva trajectòria musical va quedar allà i supos que aquesta no continuïtat va fer que no s'acabés de donar a conèixer, però hagués estat, el tindríem ara com una figura en el mateix nivell que Ana Maria Almà Bonet, no? Si hagués seguit. I és una pena, no? Perquè al final també com a país necessitam, com a Mallorca necessitam símbols i també com a país necessitam símbols d'arreu del territori. I Guillem de Fach és un candidat perfecte que és un d'aquests símbols nacionals, no? I com és que ha passat doncs, aquests 20 anys després de la seva mort, va morir un febrer de 1995, des de llavors fins a dia d'avui la seva figura no ha estat especialment recuperada. És a dir, molta de la gent doncs, que ha anat creixent en aquest país a nivell musical, a nivell de formació, a nivell de veure què fan els grups, pocs l'han reivindicat o pocs l'han homenatjat recuperant les seves cançons, més enllà de Taverners o més enllà doncs, ara del que tu fas amb aquest espectacle. Bé, s'han fet moltes coses, però el que passa que aquest país, som un país normal en el sentit que tot passa per Barcelona i si no passa per Barcelona no ets conegut, no? I també hi ha molt de valencianocentrisme a nivell musical, no? Penso que de vegades la gent pensa que a Mallorca no hi ha música, que a Mallorca no hi ha grups, i això encara passa avui en dia, no? Però certament han passat 20 anys, s'han fet moltes coses i no ha acabat de transcendir. Jo penso que és bona hora que des de la base, no? Dels moviments populars, des de sectors més intel·lectuals, de promotors culturals, s'impulsi la figura perquè és molt interessant. Marcel Pich és un jove cantautor que té les seves projeccions artístiques en diferents àmbits. Per què et decideixes a fer aquest espectacle? Què t'aporta a tu? Bueno, primer perquè trobo que la seva música és molt interessant, surt una mica de... Surt, bueno, una mica no surt bastant de lo que seria la línia clàssica de la nova cançó, de rascar amb una guitarra quatre cors, no? Primer per això, després per militància, no? Perquè penso que per això que s'ha de donar a conèixer aquesta figura, que com a país l'hem de posar en el lloc de la història que se mereix. I tercer, perquè també m'ho feia ganes una mica, jo no som cantautor, tothom diu això, jo no canto el que toc, jo sempre toc cançons d'altres, per tant no som autor de les meves cançons, i el format aquest també sempre havia estat una mica reticent, no? Això de sortir a un escenari amb una guitarra i cantar tot sol, m'ho feia una mica de vergonya. Però bueno, era un repte, i ha estat un repte també el procés de transformar les cançons, que tenen arranjaments increïbles i orquestrals, a una guitarra i una veu, no? I era un repte, m'ho feia ganes, i a part... Segurament la part més important és aquesta que t'he dit de militància, no? d'intentar donar a conèixer des de sa base, no? Des de a peu de carrer gairebé, tocant a Casals, tocant a Ateneus, tocant a algun petit teatre, donar a conèixer la figura d'en Guillem de Fach.
Avui en dia tenim gent que fa les coses que feia Guillem de Fach en altres àmbits o en altres estils, per entendre'ns, però tenim gent que pugui ser tan referent com ell ho va arribar a ser doncs, durant la dècada 70, 80, 90? Tan prolífic no sé què dir-te, perquè era i tan polièdrica, perquè era una persona que tenia moltes vessants, era un tio irònic, avantguardista, seductor... Sí que jo crec que referents vius, jo per això un d'ells és en Biel Majoral o Antoni Artigas, no? I després també si me parles de referents així més artístics, clar que n'hi ha i molts i els darrers anys des d'Obrim Pas i Adversaris, no? Per dir una mica és el món cultural, en aquest país ha experimentat una autèntica revolució a nivell musical, no? I vull dir, tots aquests, hi ha molts referents, no? Perquè han innovat també Orxata Sound System, no? I que combina una mica aquesta faceta i combina aquesta faceta també una mica més política, no? Tot i que Guillem de Fach segurament no era un personatge superpolític, però sí que tenia molt clares coses, el marc nacional, la defensa de la llengua i totes aquestes coses. Però referent, jo vull destacar en Biel Majoral, sí. Què veurem avui en aquest espectacle que ens puguis avançar ara, tot just abans de començar? Bé, són una quinzena de cançons d'en Guillem de Fach, passades per aquests sedars de guitarra i bou, i també un poema, perquè, com he dit, era un poeta molt interessant, del qual tampoc s'ha acabat mai de recuperar tot de sobre, de compilar o de fer unes obres completes, a part també era dramaturg. Bueno, i explicar, a part d'aquestes cançons, si intent, a través de punts biogràfics d'en Guillem de Fach, aproximar la figura, no?, el personatge, que al final també no s'entén gaire, o sigui, per això, el 50% d'això és reivindicar el personatge, no? I en aquest sentit explic moltes anècdotes seves, no?, per això, per aproximar, per fer-nos una idea de com era en Guillem de Fach. Acabo ja, demano que triguis una de les cançons d'aquest espectacle, que serà doncs, la que després podrem veure en vídeo als lectors de viumolinsderei.com, doncs, quan facin una mica la lectura d'aquest concert en diferit, doncs, quina triaries doncs, per poder explicar-los ben bé aquesta figura o quina creus que pot representar bé aquest espectacle? Jo crec que una cançó que combina una part més musical, o sigui, d'innovació musical del moment perquè va tocar blues i això, amb una lletra desenfadada però també una mica melancòlica, jo triaria per aquesta combinació de les dues coses, no? I perquè també el millor reflecteix una mica el personatge, una cançó que es diu El Pelegrí. Com una falsia que aixapa
blat, mesclar de grava i ciment, i seré ajusticiat després de rebre turment. Quan se sona el breu acabat, dedicar un bon pensament, i mil anys més segaré blat, mesclar de grava i ciment. Dedicar un bon pensament. Si ahir sou a temps, deia l'eco, l'eco, si sou a temps.